Una qüestió puntual, no? Abans hem parlat també del tema de la igualtat. Quan parleu de los funcionarios de apoyo y asesoramiento a la presidencia, parleu d'un director d'àrea a la presidencia, parleu d'un jefe de gabinete de comunicación, però després el subconscient es traiciona i de vegades es traiciona a tots i parleu d'una secretària particular, no? Jo crec que hem de treballar la igualtat des del punt zero, perquè, clar, no sé si és que ha de ser una secretària o pot ser un secretari i la resta han de ser homes, que són càrrecs més importants, però jo crec que això segur que és sense voler, però m'agradaria que ho tinguérem en compte. Això és una puntualització. Bé, després, posteriorment, nosaltres la veritat és que hem vist poc consens, poca voluntat de consens. Però hem vist poca voluntat de consens en este punt. A nosaltres se'ns ha formulat una proposta sense possibilitat de debatre res. Això no té res a veure amb un govern obert. Jo, personalment, el nostre grup estem tots aquests dies escoltant molt atentament les entrevistes que està fent Albert Rivera en la televisió i veient un poc que jo crec que Ciudadanos forma part d'este govern, dir que és un president d'una miqueta en la sombra. A mi em queden l'atenció algunes de les afirmacions que fa Rivera en públic i després el que passa així, no? Per exemple, us poso un exemple, en Telecinco l'altre dia el senyor Albert Rivera va dir vamos a hacer normal lo que hasta ahora no lo es, dialogar. Pues no sé on ho van a fer, perquè quan tenen la possibilitat de fer-ho no ho fan. Jo crec que este és un govern que no ha començat amb una intenció de dialogar, no? Fins i tot ahir encara estava en l'aire si els membres de l'oposició anaven a tindre retribució o no, que depenia del president, que depenia de no sé quins factors, ens va sonar una miqueta a xantatge polític. No crec que això tinga res a veure amb el que diu Albert Rivera, li ho comenta el diputat de Ciudadanos. També va dir en la mateixa entrevista a Telecinco hay que dejar atrás la vieja política, hay que hablar y no hablar de sillas i cromos, de no canviar sillas i cromos. Bé, el grup polític que més assessors té per diputats en aquesta institució és Ciudadanos. Vull dir, si això és la manera de hablar i no hablar de sillones, doncs nosaltres no ho entenem. Vull dir, és una incongruència absoluta. A més, sereu el partit que més gent col·locareu a dit en esta institució també, no? També en una entrevista en el diario.es deia que no somos la muleta de nadie, no somos la muleta del PP, venimos a cambiar las cosas, no a que todo siga igual. Bueno, jo ahí estic d'acord, no sou la muleta del PP, jo crec que en este moment sou el PP, no? És a dir, tenim un diputat que era regidor del PP, zaplanista, que torna a recolzar un govern. Tampoc entenc esta afirmació d'Albert Rivera. Al final pensem que la proposta de nova política d'Albert Rivera és una estafa. La proposta política d'Albert Rivera no existeix, són els padres, no? com aquell que diu. Per tant, sí que demanaríem al senyor Rivera que deixi d'enganyar a la societat amb les afirmacions que fa i quan té alguna oportunitat de canviar alguna cosa, fa tot el contrari. Això no té res a veure en la nova política. Ja ho vaig dir el primer dia i ho torno a dir. No té res a veure en la nova política.